enguany és en Pefufó. D'acord, i després ens arribem Pefufó amb el sabó, i quan tinguin el sabó preparat i comenci a empastifar tota aquesta branca que dificultarà molt a l'hora de pujar-lo, tornarem a parlar amb altres. Molt bé, Joan, s'ha d'ensabonar per dificultar. I dèiem en Pere abans, i aquí també la polèmica. Sí, perquè depèn d'aquesta fórmula màgica que utilitzi l'ensabonador de torn, pot ser més difícil o manco, i qualque vegada, diríem, s'han passat a l'hora d'ensabonar. Per això aquestes referències als bombers no són gratuïtes, perquè l'any 93 varen venir bombers d'Índia a agafar el gall, perquè ningú va poder pujar. Per tant, sí que poden dir que l'any 42 hi ha hagut pi de Sant Antoni, però no sempre s'hi ha pujat. Aquest any va ser impossible. Aquest any no s'hi va pujar. Sí, se va fer tan tard i era tan impossible, davant la impossibilitat física de... Si el havien ensabonat en pixa de porc, i això feia que fos impossible pujar-hi. Per tant, això és una feina molt important, aquesta, la d'ensabonar. Pot marcar la fi de la festa més o més prest o més tard, o les dificultats que tindrà. Si no està ensabonat, que tindria un grau de dificultat també important, però seria relativament fàcil perquè el mínimament preparat. Però si està ensabonat, i depenent de quina quantitat de sabó hi posis, i fins a on el posis, aquest és un altre tema, no només què hi posis, sinó fins a on el posis, llavors aquí pot fer fins i tot impossible de pujar. Jo també he sentit els darrers anys qui diu, ara els joves no tenen tanta facilitat per pujar al pi, per tant, no s'hauria d'ensabonar tant. There is a tree underneath that somewhere, I don't know whether you can see it. No crec que sigui massa diferent i potser físicament poden estar fins i tot més preparats. Pot ser que tècnicament n'hi hagi menys. There you go, just see the tree. Aquí el que ha canviat és el producte que hem posat per ensabonar més cervesa. Ara sembla que li estan posant oli. Joan, oli. No, això és oli, no? Això no és sabó. Ah, li estan posant oli enguany. Oli de girassol, això és una novetat, no? Oli de... Està molt més d'aixugar. Ho sabó me va llevar. I enguany era de venir bomberos? No ho sé. No ho sé. No ho sé, perquè tenim un Miquel Àngel que puja cada any que no és per aquí. Però Xile, si hi ha qualque cosa... Diuen que de venir bomberos, o no? Bueno, jo no me jugaria res, però... perquè segurament no hi aniris tu. Però, Joan, escolta'm una cosa, demana-li que se li posi oli, vol dir que quedarà així, o pot ser que ara hi posi